Pocs minuts després de les 9 del matí, els primers aspirants ja tenien torn assignat. Què els esperava el càsting? Tota una incògnita. Entre els assistents hi havia cares conegudes d'anteriors produccions del binomi cinematogràfic Héctor Escandell-Pauxa Films. També aficionats al teatre i curiosos, units per la proposta de donar visibilitat a la cultura local. Molt important recuperar les rondalles aquestes d'en Castelló, perquè hi ha coses molt bones, molt divertides i molt bones. Precisament, el gegant d'Esvedrà és una història que me conec molt bé. A més, com faig feina a la reserva d'Esvedrà, ho conec molt bé i m'ha fet molta il·lusió de poder participar. Joan Castelló i Guas, doncs, sempre hem tingut llibres i lectures a casa i l'hem llegit molt. I em va fer molta il·lusió quan vaig veure que em prenien aquest projecte. Un film, El gegant d'Esvedrà, inspirat en les rondalles de Joan Castelló Guasc, amb càsting ampli, actors d'entre 8 i 80 anys, però amb un punt concret, que parlin eivissenc. A Eivissa el nivell de cine cada cop està pujant, no? Els que sabem hem vist la trajectòria com va pujant i com els equips cada cop compten amb més professionals que implicats, i això és una aposta i això costa un esforç, però crec que val la pena i que, bueno, és cap on hem d'anar. La veritat és que pensava que vendria gent, per un poc pel que s'ha mogut, però no tanta. La veritat és que estem, vamos, molt contents i bé, llavors el difícil serà, doncs, triar, perquè entre tanta gent i tant de talent, perquè estem flipant també en la gent que està venguent, el talent que tenen, serà complicat, sí. Els seleccionats per formar part del rodatge es coneixeran d'aquí 2 setmanes, ja que la previsió és començar el rodatge al novembre.